Tenis per nois i noies amb alguna discapacitat. Són alumnes de l'Escola Mare de Déu de Montserrat, un dels 5 centres d'educació especial d'Horta-Guinardó que participen en la iniciativa. He fet el drive, que és tirar amb la dreta, i després al revés, que és amb la mateixa mà, al revés. A tirar la pilota sacant-la i a... i a fer el tir. Lanzarla y a cogerla con la raqueta, que no se te escape de la raqueta. Es tracta dels tallers que organitzen el Centre de Recursos Pedagògics d'Horta-Guinardó amb la Federació Catalana de Tenis, que disposa de tècnics especialistes en persones discapacitades. Plantegem la sessió, diguéssim, amb metodologies d'iniciació al tenis. Arriba, muy bien esta. Des de les coses més bàsiques que diríem que és la familiarització, de botar la pilota, d'introduir una mica la raqueta, fins al final poder fer un intercanvi amb el monitor i si pogués ser possible entre ells. La visita a les pistes de tenis de la Vall d'Hebron serveix a les escoles per treballar l'activitat amb anterioritat. La valoració que estem veient és molt, molt positiva, tant la prèvia com la preparació a la classe de l'activitat, que ja parteixes de la motivació, com ara, bueno, que està la cosa fluint i molt xulo. També per orientar els alumnes amb necessitats educatives especials que hi estiguin interessats perquè s'iniciïn en la pràctica del tenis com a activitat extraescolar. Experiències doncs, com aquestes penso que poden fer de pont doncs, perquè puguin anar practicant-lo amb el seu lleure. I és que tenir una vida activa fora de l'escola contribueix a la integració social d'aquest col·lectiu. 1, 2, 3.